Igualment, en quant al punt tercer, hem de dir que per a reforçar la posició de la Comunitat Valenciana és necessari disposar d'un sistema de transport ràpid i ben connectat en el resto del món i en els aeroports fonamentals de la Comunitat Valenciana. Cada vegada que entrem per la porta de l'hemicicle i iniciem un debat, ens sacseja, almenys a mi sí que em passa, una sensació de déjà vu, no? Com el dia de la marmota ens trobem sempre parlant de lo mateix, la qual cosa, insistix, no pot ser molt bona, jo crec que és molt mala senyal, no? Perquè significa que hi ha molts problemes i molt poques solucions imaginatives per abordar-los i resoldre-los. No? I un d'aquests problemes, com no, és l'AVE. No? Situat, jo diria, en el segon o el tercer lloc, ja depèn de com bufa el vent, de quin oratge faça, no? En el top 10 del victimisme del Partit Popular. No? És cansí tindre que pujar així una altra vegada per a parlar d'aquesta qüestió, a insistir en la irracionalitat d'un sistema de transport car, innecessari, ineficient i extremadament agressiu amb el medi ambient. No? I ara no sols ja pugen així per queixar-se de retards, sinó també per proposar nous traçats sobre els quals immediatament es assetgen algunes preguntes o dubtes que caldria resoldre. No? El que vostès anomenen AVE regional, quines velocitats té que assolir? Es tractarà realment d'un AVE de més de 300 km per hora? I si el que plantegen realment és un tren de velocitat alta que connecta les grans ciutats costaneres utilitzant la plataforma del ferrocarril convencional, hi estaríem d'acord, però molt ens temem que no sigui així. I no perquè siga possible, perquè si el que volen és enllaçar amb ferrocarril convencional Gandia-Andènia i prolongar fins a Torrevieja, està bé, però si el que pensen fer és una altra cosa i pensen construir autopistes paral·leles a l'AP7 en compte d'apostar al seu rescat, per on van a posar això? Em pregunto jo, no? Saben què? El que pensem és que això torna a ser propaganda i més llenya al foc del victimisme. Simplement estan preparant el post-AVE, un nou front de victimisme per a quan estiguin acabades les actuals línies d'alta velocitat. I per no parlar de la seva obsessió per les autopistes, en la que no vull entrar perquè no tindria massa temps. Bé, en compte de tot això, el que haurien de redactar, el que haurien de fer, el que haurien plantejar-se com a govern que són, i és el que nosaltres proposem i després en parlaré d'això, és un pla de transport que prime l'accessibilitat sobre la mobilitat, que establisca la prioritat absoluta del transport públic sobre el privat, del ferrocarril sobre la carretera, de les rodalies sobre les altes velocitats, que prime en definitiva els interessos de la immensa majoria de la població sobre els interessos minoritaris de sectors socials molt reduïts i de les grans empreses de la construcció que són els únics beneficiaris de la seva política d'infraestructures. Mira, abans he dit que aquesta política que vostès defensen era irracional, i tinc que matisar-ho, perquè això depèn des de quin punt de vista es mira. Evidentment, és irracional per als interessos públics, però molt racional per a determinats interessos privats, i queda meridianament clar quina és la seva opció.